Els veïns de la part alta de Torrebaró veuen la solució dels seus problemes de mobilitat en aquesta pista forestal que puja fins al castell. Defensen que és l'únic camí perquè un bus del barri pugui connectar la part alta amb la part baixa de Torrebaró. L'adaptació de la pista forestal havia de començar aquest mes, però el nou govern municipal ha aturat el projecte i el vol replantejar. Una decisió que ha decebut els veïns, que ara pararan de combinar diversos autobusos per arribar a la part baixa del barri, on hi ha els serveis i botigues. Si has de ir a la panadería, has de bajar a Ciudad Meridiana o te has de ir a Cañellas. Si tienes que ir a la guardería o a la biblioteca, tienes que bajarte a la Ciudad Meridiana. No, aquí no tenemos nada. El único trayecto que hay para bajar hasta abajo es la pista forestal, si no la quieren hacer. Por ejemplo, para ir al CAP tenía que coger la línea 82, que tarda 20 minutos, llegar hasta Llucmajor, de Llucmajor enlazar con la línea 80 o 81, de aquí arriba, allá abajo, se puede ir hora y media, o según cómo está el servicio, hasta un poco más. L'altra opció és baixar més d'1 quilòmetre fins a la parada del 83, el bus del barri. Aquí no hay barandilla, aquí no hay escalera, aquí no hay nada. Aquí todo monte es para abajo, de bajada, de subida todavía peor. El projecte aprovat fins ara no preveia pavimentar tota la pista, cosa que feia inviable, segons TMB, la circulació dels busos. L'Ajuntament es reunirà amb veïns i TMB per buscar una altra solució. Els veïns, però, diuen estar farts d'esperar i preparar mobilitzacions per reclamar la pista promesa. Hola, buenas noches. Con las imágenes que acaban de ver, comenzará diariamente la emisión de Telelloveta. Fa 30 anys, un grup de joves van iniciar les emissions del que va acabar convertint-se en la televisió de Nou Barris. Una experiència que va començar amb les festes majors de la Torrelluveta i més tard amb les de la Prosperitat. Vam decidir que faríem una prova d'intentar retransmetre la festa major del barri, en les veïns on estàvem, a través de la tele. I ho vam fer de forma absolutament artesana, amb unes càmeres gairebé casolanes, amb un emissor col·locat a casa d'un veí. Vam fer dues experiències de televisió local, aprofitant que la segona cadena, doncs, diguéssim, acabava les emissions i podíem aprofitar el mateix senyal sense necessitat de resintonitzar ni fer un gran desplegament tècnic. No teníem diners, per tant, en el que podien aconseguir, amb una càmera molt senzilleta, amb uns vídeos gairebé domèstics i en tota la part d'emissió, coses autofabricades, algun repetidor que es va comprar, però era tot era molt senzill. L'any 1987, la iniciativa es va consolidar com a televisió de Nou Barris i 2 anys més tard s'inicien les emissions conjuntes amb la resta de televisions de districte a través del canal 39 de l'UHF. Van ser uns anys fantàstics, perquè primer va ser un aprenentatge. Van passar molts estudiants o recent llicenciats en audiovisuals, en comunicació, i han acabat sent professionals, desenes d'ells. L'informatiu de Nou Barris Televisió. I al nivell personal, el poder haver après que la comunicació local, aquesta dignificació de la paraula i de la història de proximitat, m'ha servit durant tota la meva carrera professional. 30 anys més tard, la televisió de Nou Barris continua oferint la informació del districte a través de BTV. Vam estar amb tots vostès al finalitzar l'emissió del segon canal. Fins demà, doncs, bona nit. Bona nit.